El mètode de l'autocàs. Seguim, i seguim amb les preferències del cervell. Per què? Doncs ja ho hem dit, perquè tenim la idea molt sovint que totes les persones som iguals. I això és cert fins a un cert punt, perquè sí que ens assemblem molt, però també és cert que també tenim maneres molt diferents de funcionar i de vegades això ens queda ocult. Aleshores, intentem posar un model que pugui visibilitzar diferents patrons, diferents maneres de funcionar. I aquest model dibuixa 3 línies. La primera línia és una línia d'informació. Aleshores, les persones tenim tendència a ubicar-nos en algun espai d'aquesta línia. A un extrem hi ha la informació racional. I les persones que se senten còmodes en aquest espai el que fan és agafar preponderantment informació racional. Què vol dir això? Doncs que quan entren a una sala, per exemple, perquè hi ha una reunió, doncs ells saben quantes persones hi haurà i compten les cadires, compten els papers, miren si hi ha aigua per tothom, miren per on passen els tubs de refrigeració, agafen aquest tipus d'informació molt objectiva, molt factual. A l'altre extrem de la línia hi ha unes altres persones que quan entren en aquesta sala per fer la mateixa reunió el que fan és mirar la cara de les persones, saber si es coneixen entre elles o no es coneixen, percebre si estan de bon humor, si estan de mal humor, si avui tenen un dia estrany. Agafen aquest tipus d'informació. Tot és informació i tothom té la capacitat de captar-la tota. El que passa és que en general les persones tendim a posar més focus en una informació o a l'altra. Molt bé, informació. Segon eix, decisió. Aquí també hi ha persones que abans de prendre una decisió el que necessiten és fer avaluacions, fer arbres de possibilitats, planificar les diferents opcions en funció de les diferents possibilitats i aleshores poder prendre la decisió. A l'altre extrem hi ha persones que decideixen simplement sobre el terreny, sobre l'acció, actuen i mentre van actuant van decidint sobre la marxa. No necessiten fer tot un procés avaluatiu. Simplement es van trobant les situacions i van prenent decisions sobre la marxa. Sí? Generalment les persones ens sentim còmodes en algun espai d'aquesta línia. Molt bé. Tercera línia, motivació. Aquí també en un extrem hi ha unes persones que es decideixen en coses concretes, objectius molt clars, objectius molt factuals. Són aquestes persones que estan satisfetes quan han acabat el dia havent tatxat de la seva llista tot el que havien de fer. A l'altre extrem hi ha persones que el que els dona gasolina, el que els motiva, és tenir una visió a llarg termini, una ideologia que els orienta a un rumb que està molt lluny i que no té res a veure amb el dia a dia, sinó que és una idea de futur que els hi dona perspectiva i els hi dona energia. Aleshores, en funció d'on posem el focus cada una de les persones en aquests 3 eixos, dibuixem fins a 8 perfils, 8 arquetips que són maneres de funcionar que ens poden donar informació tant de com tendim a funcionar nosaltres i, sobretot, ens poden tendir a donar una comprensió de per què les altres persones no responen a les nostres expectatives. I això és important a l'hora de poder col·laborar, a l'hora de poder construir, a l'hora de poder treballar, a l'hora de poder viure de manera una mica més satisfactòria. En els següents vídeos anirem veient quins perfils apareixen en cada una de les posicions.